Esteles de vida, la darrera col·lecció del ceramista ebrenc Joan Panisello es va obrir aquest dijous al públic. Coincidint amb les festes de la Cinta, es va inaugurar aquesta exposició al Museu de Tortosa. Panisello va reunir un gran nombre d'assistents, entre companys de professió, amants de les arts plàstiques i autoritats. He quedat molt content, penso que mai han vingut les dues persones més importants del Congrés, el president de l'Associació de Ceramistes de Catalunya, que complim 30 anys ara, i el president que organitza totes les exposicions, el coordinador general, m'han vingut la plana major. En ceràmica, la tècnica és un paper important i en Joan és una persona tècnicament impecable. Si una obra t'agradarà més, menys, però sempre li has de reconèixer la precisió amb la que treballa i sobretot l'entusiasme que transmet quan t'ho explica. Aquesta col·lecció s'emmarca dins del 47è Congrés de l'Acadèmia Internacional de Ceràmica que se celebrarà del 12 al 16 de setembre a Barcelona i que plegarà professionals d'aquest art de tot el món. Paral·lelament a les obres exposades al museu, la resta de peces d'esteles de vida es podrà veure en altres 4 espais de Tortosa, a l'Institut Joaquim Bau, a la Galeria del Quadre, a la Galeria d'Argimeno i a la Galeria Cinta Cugat de Jesús, d'on és Panisello. Esteles de vida és precisament un homenatge a la vida i són un recull de peces en formes arrodonides, ovalades o circulars, que volen crear en l'espectador una sensació de plaer, de relax, de pau, de serenitat i que fomenten els pensaments positius. L'exposició múltiple de Joan Panisello es podrà visitar fins al 9 d'octubre.